Passen 2 minuts de 3:15. Els clubs esportius haurien de pagar els dispositius policials de seguretat, ho ha plantejat la ministra de l'Interior espanyol. I aquesta pregunta, que també traslladem a l'audiència, li fem avui al nostre convidat a l'entrevista dels matins, el portaveu del grup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència, Alfons López Cena. Bon dia. Bon dia. Vostè què creu sobre aquesta qüestió? Jo el que crec és que els impostos que paguem, que estem en un nivell molt alt, per alguna despesa pública s'han de fer, no? Si no, a què dediquen els impostos? És a dir, si tot, per una banda, es cobra a la gent i a les empreses per via impostos, i a més, les actuacions públiques, com ara sanitat, com ara ensenyament o com ara policia, també s'han de pagar a banda els impostos a què es dediquen. A regalar-los als amics de Bankia i ja està. O sigui, a vostè no li sembla bé la proposta que fa el ministre? No, el que em sembla és que els impostos estan per això. Els impostos estan per a pagar uns serveis de seguretat, que s'anomena policia, els tribunals de justícia, les carreteres, la sanitat, l'ensenyament. Això no és gratis. Això ho paga la gent. Amb impostos. Ara mateix no s'arriba per tot, diuen. Que no s'arriba... Sí que s'arriba per a donar... Però sí que s'arriba... Sí, sí que s'arriba per regalar-li a Rato i a la seva companyia en Bankia. Per això sí, que n'hi ha diners. Que quedem. I després una altra cosa, perquè això també ha llegat, no oblidi un tema, crec, i és que això ho llança un responsable del Partit Popular al davant de la protesta que es produirà demà, davant dels símbols espanyols, de la bandera, de l'himne i del propi rei o príncep, segons qui envien de la família aquesta. El príncep, era el príncep, va confirmar la casa del rei. Ja veurem si al final acaben enviant un cunyat, no? Però en qualsevol cas, qui sigui d'ella, la protesta que es produirà, a efectes de dir, no som espanyols, no estem d'acord amb això. Al davant d'això és quan llança aquesta qüestió. Després que s'hagi autoritzat manifestacions d'extrema dreta, i per tant jo en això ho comentàvem abans, n'hi ha una anècdota dels anys 50, quan de tant en tant el règim organitzava manifestacions de Gibraltar espanyol, que va trucar el ministre de l'Interior, conegut per Camulo, Alonso Vega, a l'ambaixador britànic, per a dir-li, senyor embajador, ¿quiere que le envíe más policías? I la resposta de l'ambaixador britànic va ser, no, senyor ministro, envíeme menos manifestantes. Per tant, que el ministre Fernández Díaz faci la seva feina i no enviï manifestants contra els catalans i els bascos, que demà es manifestarem a Madrid. Què li va semblar quan va sentir les paraules d'Aguirre? No les d'ahir reafirmar-se, sinó les del primer dia. Bé, les d'ahir també, perquè en definitiva... Bé, un estat en fallida, un estat en fallida. És a dir, el problema és el següent. El problema és que Espanya es basa en imposar la seva voluntat a qui no vol ser espanyol i qui vol un altre estatus, o bé dintre de l'estat espanyol, o bé la independència. I el que es basa en és la imposició. Per tant, què passa? Que n'hi ha protestes? Suprimir les protestes. Que hi ha gent que no està d'acord? Doncs que no hi siguin a l'estadi. I la repressió no funciona en un règim democràtic. No es pot reprimir i exclusivament reprimir. Santiago Espot, que ahir va estar aquí al programa, és candidat de Solidaritat a les eleccions a l'Ajuntament de Barcelona, ho va ser. Ell és un dels promotors d'aquesta pitada, aquesta xiulada a l'himne espanyol en aquesta final de la Copa del Rei. Hi ha qui creu que això és fer-li la rosca justament des d'un partit com Solidaritat a persones com Esperanza Aguirre. Escolti, nosaltres som partidaris i defensem la independència de Catalunya. I defensem que els catalans no som espanyols i defensem que els catalans tenim dret a decidir si volem o no continuar dintre de l'estat espanyol. En funció d'això fem activitat política, tant parlamentària com fora del Parlament, que és la més important. I, per tant, qui estigui a favor d'Espanya i la unitat d'Espanya, que doni suport a la senyora Aguirre, per això estan. Per tant, vostès també polititzen, en aquest cas, la final de la Copa del Rei, quan promouen la xiulada. És que el propi títol de Copa del Rei ja és polític. La pròpia presència del cap de l'estat espanyol o de la seva família és política. Que soni l'himne d'Espanya és polític i que es posi la bandera espanyola és polític. I quan Aguirre diu que no ho juguin, que no es presentin? Això és la resposta de repressió. Mentre ens tinguin obligats a estar dintre de l'estat espanyol, jugarem les cartes necessàries com per a poder-nos sortir de l'estat espanyol. Entre elles, per exemple, fer el que farem demà. Alfons López Cena, avui el president Mas els convoca a Solidaritat, en aquest cas anirà Oriol Bertran, amb una reunió prèvia a aquesta cimera que hi haurà la setmana que ve per parlar del pacte fiscal. Vostès vinculen el pacte fiscal a l'estat propi. No, no, ben bé. Nosaltres el que plantegem és una altra cosa, que a més, en aquest sentit, estem, diguem-ne, satisfets que ja el president Mas hagi, diguem-ne, trencat la línia que portava fins ara Convergència i Unió de no obrir cap mena de diàleg ni de negociació amb Solidaritat Catalana per la Independència. Ha estat impossible fer cap reunió sobre aquest tema, sobre el pacte fiscal, en més d'un any. Ara el president Mas agafa les regnes i, per tant, esperem que amb això s'obri un diàleg. Al davant d'aquest diàleg és el que plantegem per escrit, el mateix que havíem plantejat durant tot aquest any i mig, entre elles la Comissió del Parlament. Quin és el contingut del pacte fiscal? En aquest sentit, el nostre plantejament és quan es parla que la Generalitat liquidi, gestioni i es faci càrrec de tots els impostos que es paguen a Catalunya, tots vol dir tots, per tant, que desincloguin també les cotitzacions a la Seguretat Social.
Perquè estem d'acord en que, mentre no arribem a la independència, el que cal és que Catalunya tingui com més diners i més competències i més capacitat política de decisió i de poder, millor. I quan Espanya tingui menys diners, menys capacitat política i menys capacitat de decisió sobre els catalans, també millor. La segona és, diguem-ne, el mètode. Com s'ha d'anar a plantejar això? Al nostre entendre, cal anar-hi a la màxima força. I la màxima força vol dir fer una consulta. Vol dir fer una consulta prèvia. Perquè ja s'ha vist que el Parlament de Catalunya a Madrid se'l prenen d'aquella manera. Una consulta per preguntar què als ciutadans? Per preguntar si estan d'acord amb aquell model de finançament de la Generalitat i, per tant, dels serveis públics a Catalunya, que sigui el resultat de l'acord que es faci al Parlament de Catalunya. Però per a poder anar davant del govern espanyol amb la màxima força, que és la força del poble. Clar, però aleshores hi ha tres passos que vostè m'acaba de definir perfectament. Què és primer, que hi hagi un acord del Parlament? Exacte. Que hi hagi consens? Vostè és partidari del consens entre tots els grups? Com més millor, el que no estem disposats o el que no estem d'acord és que el consens es faci a la baixa i que, en conseqüència, perquè tothom estigui d'acord, acabi sent una proposta incolora, inodora, insípida, que no serveixi per res. Però algú haurà de cedir, perquè ara mateix, tal com estan les posicions... Sí, però el que no pot continuar cedint és la societat catalana i el poble de Catalunya. El que no pot continuar cedint és que continuem en aquesta situació de robatori permanent i que cada català a Espanya li costi 3.000 euros cada any. Senyor Pecena... Això és el que no es pot cedir. Però vostè sap que el que m'acaba de descriure, que és el que proposa Solidaritat... I el que proposa Convergència. És el mateix que proposa Convergència? En el sentit d'acabar amb els polifiscals, sí. En quant al contingut, que és que hi hagi un concert... Però vostè ha parlat del model. El model concert econòmic per Catalunya, aquest és el model que proposa Convergència i Unió, que ja fa molts anys que defensava Esquerra Republicana de Catalunya i que és el que, mentre no assolim la independència, entenem a Solidaritat que com més poder i capacitat de decisió i diners per als catalans, molt millor. Després ve com aconseguir-ho. I ahir són les discrepàncies per part nostra, fonamentalment. Perquè entenem que, en fi, ja el propi president Mas està reconeixent que les possibilitats que això prosperi són ínfimes, per dir-ho d'una manera suau i generosa. Que prosperi aquí a Catalunya o que prosperi a Espanya. Que prosperi a Espanya. Però quedem-nos un moment, abans d'anar, perquè dèiem aquests passos. Primer hi ha posar-se d'acord als partits, aprovar-ho al Parlament. Vostè després em deia consulta... Consulta per anar-hi amb la màxima força, que suposa veure que el poble català està al darrere d'aquesta proposta. Consulta als ciutadans sobre una proposta que fos al màxim d'unitària. Que fos la que surti del Parlament. I aleshores després... Basada, insisteixo, basada en que tots els impostos, cotitzacions socials, siguin recaptats, gestionats, liquidats i decidits per la Generalitat de Catalunya. I després presentar-ho a Madrid. I després presentar-ho a Madrid. Amb tot aquest temps, vostè creu que faria a Madrid? Jo crec que la resposta, en qualsevol dels casos, serà negativa. I aleshores? I aleshores el que plantegem. No pot ser portar de nou el poble de Catalunya a un camí sense sortida i a la frustració. Per tant, plantegem un pla B. Pla B, el que vostès mateixen, senyors de Convergència, han aprovat en el seu congrés, i és un estat propi per Catalunya. El que li demanem al president Mas és... Aporti vostè com a pla B el que és el pla A de Solidaritat. Nosaltres volem la independència, està clar, i treballem per ella. Però vostè el que no pot fer és dir al poble de Catalunya anem amb això, no funcionarà, i al davant d'això què fem? Respongui això. Respongui què fem, quines perspectives s'obrin, quina esperança té aquest poble, quina esperança li dona vostè com a president de la Generalitat a aquest poble en el cas que fracassi el pacte fiscal. Vostè creu que PSC i Partit Popular s'acostaran a aquestes postures que tenen Convergència i Unió i Solidaritat, em deia vostè? Els hauria de preguntar a ells. El PP segur que no. I el Partit Socialista Obrer Espanyol també segur que no. El PSC ja sap que és bastant especialista en dir una cosa a Barcelona i una altra a Madrid. Diuen que han vist en les últimes hores cert canvi d'actitud en el president Mas. Hem vist un canvi d'actitud per part dels alts responsables de Convergència i Unió, que del no diàleg en absolut i no voler parlar del tema, ara estan oberts a parlar-ne. I, de fet, la carta que li han adreçat i la conversa d'avui entenem que és obertura de converses. És a dir, res d'això són condicions inamovibles. És, aquestes les nostres posicions, parlem-ne. En què se dirien? Parlem-ne. No, però vostè ja deu haver parlat amb Oriol Beltran quan avui vagi a veure el president Mas i ja deuen haver quedat amb què diran que poden cedir, o no? No, en absolut. És la primera conversa. Escolti, porten un any i mig Convergència i Unió donant voltes a aquesta sínia sense que hi hagi hagut cap mena de conversa. O sigui, vostè es va escoltar només. I a proposar. A partir d'ahir, si Convergència i Unió i el president de la Generalitat vol parlar-ne, continuarem parlant. I si no vol parlar-ne i el d'avui és exclusivament complir l'expedient, doncs... És la seva decisió. Vostè ja m'ha dit que creu que és molt difícil, gairebé impossible, convèncer el Partit Popular i el PSOE d'un pacte fiscal per Catalunya. A veure, concretem el contingut, perquè el pacte fiscal és una expressió molt genèrica. El que es tracta és la de qui té la clau de la caixa. On paguen? Compte que ara, en l'actualitat, de tots els impostos que paguem tots a Catalunya, la Generalitat no recapta, no arriba ni al 5%. El 95% se'n va a Espanya.
I d'aquest 95% que se'n va a Espanya, Espanya es queda a la meitat per a ella. Això és el que s'ha d'acabar. I per acabar-lo, una via adequada és aquesta. El que diem és, si no s'acaba aquest robatori, aquesta humiliació permanent, aquesta discriminació i aquesta crisi per aquesta via, doncs ja portem 32 anys de democràcia, ja portem 113 anys de reivindicació del concert econòmic, des de 1899, va ser la primera vegada, obrim una altra via. Perquè el que no pot suportar ja la societat catalana és pagar impostos a nivell de Suècia i rebre serveis públics a nivell del Senegal, que és el que està passant. Si Catalunya no pot tenir el concert basc, és perquè no hi ha voluntat política? Perquè legalment es pot fer? Legalment es pot fer... Expliqui-m'ho, és una miqueta complicat. Expliqui-m'ho fàcil, bàsicament, a mi i als espectadors. Quan dic una miqueta complicat vol dir, segons la Constitució es pot fer. Segons el que la Comissió Mixta, anomenada Tribunal Constitucional, que és una comissió mixta PP-PSOE. Tribunal Constitucional. El Tribunal Constitucional. Però que en definitiva respon a allò que li manen el PP i el PSOE, que aquesta és la clau. Segons la sentència que va fer contra l'Estatut, Catalunya no pot tenir un concert econòmic perquè ho prohibeix la Constitució. Això ho ha dit el Tribunal Constitucional. La Constitució no ho diu. Prohibeix? No. Això? No. Però el PP i el PSOE han dit això via Tribunal Constitucional. Per tant, es pot tenir un concert econòmic sempre i quan el PP i el PSOE ordenin a les seves terminals al Tribunal Constitucional que ho avalin. No té més problema. És a dir, legalment és possible. Legalment és possible i constitucionalment és possible. Ara bé, Espanya no vol deixar de robar-nos i de tenir la clau de la caixa i d'emportar-se de Catalunya 20.000 milions d'euros cada any. Artur Mas afirma que Catalunya tindrà hisenda pròpia tant si hi ha acord amb Madrid com si no. Bé, això no es pot fer més que amb la independència. Hisenda pròpia vol dir que s'ha de modificar tota una sèrie de lleis. Per això es tracta de fer un acord amb el govern espanyol, perquè ho ha d'aprovar les Corts espanyoles. I això la Constitució ho prohibeix? No, no, el que li dic, el que no pot fer és una modificació unilateral sent una comunitat autònoma. Si el concert econòmic queda bloquejat i tancat, com ha estat aquests 32 anys? Li recordo una cosa, l'any 99, en l'última investidura del president Pujol, allà va dir, en el discurs d'investidura, que l'objectiu principalíssim d'aquella legislatura i del qual estava encarregat el conseller Mas, expressament ho va dir així, era que la Generalitat recapti i gestioni tots els impostos a Catalunya. Això era l'any 99, estem al 2012. Per tant, i a més això ja està esfondrant la societat catalana. Què passa amb això? Doncs o bé ho obtens perquè hi ha un acord amb les forces polítiques espanyoles, que és l'opció del pacte fiscal, per això s'anomena pacte, o bé ho obtens unilateralment, que és el que ara diu el president Mas. Per tant, només ho pots fer dins de la legalitat en el cas que la legalitat a Catalunya sigui la legalitat catalana, amb la independència. Si no, és impossible. Bé, impossible es podria fer, però aleshores això tindria conseqüències penals per algú. No, no, no penals. Directament quedaria anul·lat pel primer tribunal amb el qual el govern espanyol hi acudís. Contenciós administratiu, tribunal constitucional, el que sigui. Immediatament anul·larien qualsevol decisió que es prengui per part del Parlament o de la Generalitat de Catalunya com a comunitats autònomes espanyoles. Dins del règim constitucional espanyol es depèn d'allò que el PP i el PSOE diguin que són els que manen. Una altra cosa és dir, marxem. Marxem, fem la nostra pròpia legalitat i, per tant, fem una agenda tributària pròpia perquè som un estat independent. Llavors sí. Senyor Vicent, aleshores estem amb un atzucac. Sí, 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 amb un atzucac. Amb un atzucac que, a més, recordi vostè que aquest tema fa molts anys que es parla. L'espoli fiscal, el fet que els impostos que es paguen a Catalunya a Espanya se'ls queda, etcètera, etcètera. El problema és que ara, amb la crisi, ja ho nota la vida de la gent. Ja no és un tema abstracte. Es veu. Perquè, clar, és impossible que un país que paga 100 en impostos no rebi més que 50 en despesa pública. I això any rere any. Per tant, esfondrament de la sanitat, de l'ensenyament públic, les retallades contínues, però no perquè no n'hi hagin diners. Si tots els impostos que paguem a Catalunya, tots els catalans i les empreses, i anessin a la Generalitat, el pressupost de la Generalitat augmentaria un 70%. Vostè està d'acord amb el que proposa Iniciativa, per exemple, Joan Herrera, quan s'explicava aquí fa un parell de dies, que estan a favor d'aquest pacte fiscal, però sempre i quan es vinculi amb un compromís de polítiques socials, de cohesió social? Totalment d'acord. Perquè llavors tindríem un 70% més de recursos dels que tenim ara. Però aquí això vol dir barrejar-nos amb cols, o sigui que una cosa és el model, l'altra cosa és quan els ciutadans van a les urnes, decideixen qui aplica les polítiques i com. El que estem d'acord és que, evidentment, que els catalans ens quedem amb el que paguem en impostos, s'ha de dedicar a revertir les retallades, perquè llavors no són necessàries, i a fer més polítiques socials, especialment, i promoure l'activitat econòmica. Obres públiques, ajudes a recerca i innovació, beques per a ensenyament, etcètera, etcètera, sanitat, tot això. Ara,
evidentment, amb aquests recursos, nosaltres el que faríem, i en això estem d'acord amb Iniciativa, el que no li veiem sentit és que una cosa es vinculi formalment amb l'altra. Què podem fer amb aquest 70% més que tindríem a Catalunya si Espanya no robés? Quan diu formalment, què vol dir? Que es posi com a proposta de cara al govern espanyol i al PP i al PSOE. Què farem els catalans amb els diners que Espanya ens deixi de robar és una decisió que prendrem els catalans. D'això no s'ha de parlar res amb el govern espanyol. No és una qüestió que el govern espanyol tingui res a dir. A Catalunya li convenen unes eleccions anticipades? No. No, perquè a més unes eleccions anticipades per a què? Davant del bloqueig espanyol, per a què les eleccions anticipades? El president Mas no ho ha descartat. Per a què? Per a què? El dia següent d'aquestes eleccions anticipades la situació és la mateixa. Crisi, Espanya es continua robant i continua havent un govern del Partit Popular amb majoria absoluta. Per tant, per a què les eleccions anticipades a Catalunya? Com a constatació d'un fracàs d'un govern de Convergència i Unió? Vaja, nosaltres no juguem a aquesta política de, diguem-ne, de baix nivell. Per tant, per a què aquestes eleccions anticipades? Amb quina nova proposta, amb quin nou horitzó, amb quina esperança per al poble de Catalunya es va a aquestes eleccions anticipades? I a Solidaritat li interessen eleccions anticipades? Ho dic també perquè en les últimes enquestes que s'han fet, sondejos, si desapareixeria del Parlament, diuen... Miri, diuen les enquestes a Catalunya són una arma de combat i de dissuasió. Només a Catalunya? No només a Catalunya, però ja que estem parlant d'aquestes enquestes, són una arma de combat, per tant, no... No se les creu, vostè? No, per exemple, en aquesta darrera enquesta que ha vist del periòdico, Solidaritat va tenir un 3,2% de les eleccions. La mostra de gent que respon a aquesta enquesta van votar a Solidaritat el 0,5. Per tant, és una mostra representativa que rebaixa la representació de Solidaritat, la real, la que es va produir a les eleccions, a una sisena part de la que realment es va produir. A partir d'aquí, la mostra no representativa, a partir d'aquí pot seguir el resultat que el mitjà de comunicació consideri oportuns. Comina, etc. No té importància. Creu que Solidaritat tornaria a tenir 4 diputats al Parlament sense Joan Laporta? Jo crec que tindrem molt més que 4 diputats al Parlament, molt més que 4 diputats, i que això no té res a veure, perquè és un projecte polític a favor del poble de Catalunya i de la independència de Catalunya. Però si encara no hem arribat ni a la meitat de la legislatura, i això està per sobre. Sí, i això està per sobre de les persones. Està per sobre de les persones. Les persones són substituïbles sempre, tant el senyor Laporta com jo mateix. El que importa és estar al servei del poble. Vostè va ser ahir un dels protagonistes, per bé que secundari, diria jo, del que va passar al Parlament. Vegin els espectadors què passava al voltant de la llengua. Lamento que no haya entendido el redactado de la moción, no sé si porque estaba redactada en castellano. Jo tinc la capacitat de parlar les dues llengües, llegir-les, escriure-les català i castellà. A la senyora García Cuevas en aquest Parlament encara no l'hem sentida parlar en català. En menys de 30 segons en tinc suficient per defensar el dret de tots i cadascun dels diputats d'aquesta cambra a parlar en la llengua oficial que cregui convenient. Ningú ho nega. I també a reivindicar que no hi pot haver cap diputat que parli amb la llengua que parli, que exigeixi cap altre diputat que parli una llengua que no és capaç de parlar ella mateixa. Gràcies, senyora presidenta. Ningú li ha dit que hagi de parlar la llengua que vulgui, senyor Rodríguez. No, ningú els ha dit que hagin de parlar la llengua que vulguin, però el que no es pot fer en aquest Parlament, i em sembla que estem passant ja totes les fronteres, és insultar impunament a qualsevol diputat perquè no pensa com un mateix. I dir-li a una diputada que no sap llegir és un insult. Ho diguin en la llengua que ho diguin. Per què passa això? Perquè el Partit Popular durant molt de temps, més d'un any, al Parlament els ha dedicat a donar el suport a Convergència a canvi de visibilitat, bàsicament. A partir del moment que té el govern espanyol i que el té majoria absoluta, comença una ofensiva contra tots els interessos dels catalans i entre ells contra la pròpia llengua catalana. Això passarà moltes vegades. Molt em temo que passarà moltes vegades. El Partit Popular està intentant ser el partit dels espanyols que viuen a Catalunya. Ells diuen que no hi ha cap problema amb ser això. No hi ha cap problema amb ser això. Podem molt legítimament representar el que considerin oportú. El que dic és que per què passa això? Perquè el Partit Popular ara està dedicant-se a cada sessió parlamentària a plantejar aquesta mena de qüestions, a plantejar el que plantejaven ahir. Aquí amb vostès han tret una anècdota, ja vist el to, eh? Però el tema... Diguéssim, un dels fragments del que va passar. Sí, però la proposta del Partit Popular quina era? Sí. Que es pugui fer totes les comunicacions en català i castellà? No, que es pugui no, que sigui obligatori que totes les comunicacions, tots els actes, totes les intervencions siguin en català i en espanyol. I que les autoritats públiques de Catalunya, a cada discurs, tinguin que fer-ho al 50% en català i en espanyol. És a dir, la proposta del Partit Popular d'ahir era d'imposar l'espanyol a totes les autoritats públiques de Catalunya. Era una proposta d'imposició. Vostè, quan van sortir de la cambra, va parlar amb algú del Partit Popular i li va dir per què ho presentaven? No,
A veure, una altra cosa són les reaccions, diguem-ne, més o menys cordials, que n'hi ha. De fet, en un moment determinat, quan vas pujar, la senyora Sánchez Camacho, el senyor Millo, em van dir... però bueno, tú cuando estabas en el Consejo de Poder Judicial, ¿cobrabas? Y yo, sí, y tan. Oh, ¿y cómo? Y digo, quien roba un ladrón tiene 100 años de perdón. Son aquesta mena de, diguem-ne, de tractes. Ara, tot optimen, clar. Quin és el paper i quina és la seva força política i a què es dedica. El Partit Popular es dedica a defensar Espanya i a destruir Catalunya. I nosaltres ens dediquem exactament al contrari. Senyor López Tena, tots els seus parlamentaris de la Comissió de Cooperació del Parlament s'han queixat de les seves absències reiterades. Per què fa campana vostè en aquestes comissions? No és una qüestió de fer campana, s'avisa prèviament. En aquella mateixa sessió, per exemple, la secretària de la Mesa, que la senyora Begoña Montalbán, de Convergència i Unió, també va avisar prèviament que no podria assistir-hi per uns compromisos previs. El Parlament de Catalunya té 23 comissions. És un Parlament que és de fireta i com que no té competències reals, es dedica aquí i no té feina al Gampentina. Hi ha 23 comissions que bàsicament es dediquen a convidar a gent que vingui de fora i expliqui la seva problemàtica, sense que després hi hagi cap actuació posterior. Hi ha hagut queixes a la mesa del Parlament de les seves absències. Sí. Confirmi-m'ho, de les 12 comissions que s'han convocat aquesta legislatura en el que portem, vostè no ha assistit a 5, gairebé la meitat. Sí, exactament. Avisat prèviament sempre que n'hi ha una... Posem per cas, imagines que el dia d'avui haguessin convocat una sessió de la comissió de no sé què, perquè això es fa d'un dia per un altre moltes vegades, per a les 9 del matí, doncs jo tenia un compromís amb vostès de venir aquí. Imagini's què va ser el cas. M'està dient que la culpa és nostra. No, li estic dient que això, fer política i fer política al servei del poble de Catalunya per la seva independència, no és fer de buròcrata en un lloc. Posem per cas. Però és un compromís que vostè té. No, no, el compromís és amb el poble de Catalunya, no amb uns serveis administratius d'una cambra. A vostè els ciutadans l'han votat perquè sí? No. Amb les comissions en les quals van escollir? No, no, no és cert. No és cert. A mi els ciutadans m'han votat, entre altres coses, perquè estigui a la London School of Economics ahir, durant tot el dia, plantejant el tema de la independència de Catalunya a la Unió Europea, en una conferència internacional. Quan això ja estava preparat, com vostè comprendrà, la London School of Economics no fa les coses d'un dia per un altre, però el Parlament de Fireta sí. Quan això ja estava preparat des de fa un parell de mesos, dilluns és quan van convocar Junta de Portaveus el dimarts, és a dir, ahir, per si s'incloia en l'ordre del dia una cosa que volia incloure Convergència i Unió. Evidentment, jo hi era a Londres, a l'Ordre de l'Escola d'Econòmics, i evidentment va anar un altre diputat del nostre grup a la Junta de Portaveus. Això és la normalitat més absoluta. Si li serveix un Parlament de Fireta, per què forma part, vostè? Perquè és l'àmbit, l'únic àmbit en el qual el poble de Catalunya està representat. I, per tant, per arribar-hi a la independència, cal fer servir els mecanismes institucionals que existeixen. Vostè és un diputat de Fireta? No. Li recordo una expressió que deien els romans. Senatores boniviri, senatus autem mala bèstia. És a dir, els senadors són unes persones honorables, però en canvi el senat és una mala bèstia. El que és un Parlament de Fireta, el que és de Fireta és el Parlament. Pel marc institucional, per l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, per l'escanyament que fa Espanya respecte a Catalunya, pel fet que la Generalitat no té competències ni poder real. Alfons López Tena, moltes gràcies per haver estat avui als matins. Gràcies a vostès. Marci, que té feina, que ja m'ho ha dit, que al final ens dirà que la culpa és nostra, que no pugui assistir a les comissions. No, el que li dic és que la feina d'un polític no és estar fitxant en unes comissions burocràtiques que no serveixen per res. Que vagi molt bé, gràcies. Gràcies a vostès. Passen 10 minuts a les 9 del matí.